Sobre la idea, doncs, de la democratització de la cultura a través de la distribució de continguts a les xarxes, etc., he de dir que a mi la paraula democratització no és una paraula que m'agradi. La vaig utilitzar com a pacte per parlar de la facilitació de l'accés, no, als productes culturals. Jo crec que ens hem de preguntar clarament si aquest accés es refereix al consum o es refereix al consum i la producció i la distribució. Però jo retornaria a la pregunta demanant-nos si la impremta va suposar una facilitació de l'accés al coneixement per part de més gent, no? Que és com un dels moments claus per l'aparició de les formes culturals com les entenem a l'actualitat a Catalunya, per situar la qüestió, no? Llavors, la impremta va fer accessible el coneixement a més gent, així d'entrada, però també va marcar a quina gent i quin tipus de coneixement. Qui decidia quins llibres s'imprimien i en quines quantitats, on es distribuïen, en quina llengua es feien i qui tenia accés a aquesta forma d'accés al coneixement, no? Muntant una bretxa, que és en la que estem, entre qui sap llegir i qui no sap llegir. De manera que el saber llegir és un ideal i és un ideal per les mateixes condicions que ha generat aquest nou mecanisme.